Venim de Lloret, que no vam poder anar, venim d'una temporada que molt de canvi, gent nova, molt de temporada sense competir, temps sense entrenar. Bueno, l'objectiu d'aquesta temporada és de fer bloc i crec que s'està aconseguint. Aquesta regata d'avui hem fet certs canvis que ens han funcionat i bueno, seguir progressant i seguir fent bloc i si l'any que ve podem donar plantada més cara. Aquest any de moment, en participar i que hi hagi alguna millora és l'objectiu. Doncs pel Campionat de Catalunya, el mateix que venguem fent, anar a agafar una regata més per agafar experiència. Ara mateix hem de ser conscients que bueno, som nous i és agafar experiència, cara a pròxims anys. Hem tingut una regata molt lluitada, ens hem esforçat molt a l'últim llarg, que hem estat ahir a Mataró B. No ha pogut ser la victòria, però ho hem donat tot. Doncs la Lliga vam començar que no érem ni 8, al final ho vam aconseguir, som 8 a l'equip i la veritat que estem molt contentes perquè hem anat millorant. Vam començar doncs, quasi les últimes i hem anat fent la quarta posició. Sí, hem anat progressant molt bé i estem orgulloses. Bueno, la semifinal no feia tant de vent, ha estat, bueno, hem guanyat la regata justets i bueno, per passar a la final hem fet el tercer temps i la final doncs, bueno, ha sigut una miqueta més de vent, més complicadeta, però bueno, crec que l'hem fet bastant millor. El Campionat de Catalunya, doncs, bueno, l'objectiu és quedar dels 3 primers i bueno, estem fent molt de físic i bueno, ara tocarem una miqueta més d'aigua i a veure si millorem una miqueta i podem, això, quedar dels 3 primers. La tornada ens hem accelerat massa, llavors això ens ha perjudicat. Sense hàndicap hem quedat sisenes, però en hàndicap hem baixat a la 8a posició i ens hem anat a la final C. La regata millor, hem baixat de pelada i ens ha anat molt millor, hem quedat 8enes, hem consolidat la nostra posició. Bé, nosaltres l'objectiu que teníem al Campionat de Catalunya és intentar arribar a la final A. Per al mateix que ha dit la meva companya la Sandra, no? Que de fet nosaltres no entrenem a Mediterrani. Venim aquí, venim inclús amb una barca que ens deixen, per tant per nosaltres ja és un repte, no, això, i per tant l'objectiu estaria en intentar arribar a la final A i a partir d'aquí aviam què passa.